Hola a tots des de l'Institut de Seguretat Pública de Catalunya. Us parlem des del bloc de focs urbans. Els bombers, per tal de ser efectius, hem d'optimitzar els nostres moviments. És per això que en entorns confinats utilitzarem a les recerques la tècnica de recerca en espera. Tercera habitació, recerca en espera, entra per la dreta. Tercera habitació, en espera dreta. Primer racó. Atenció, comandament d'intervenció, soc a l'equip 2. Estic en tercera habitació, mà dreta. El meu company ha caigut a terra. Inicio maniobres d'extracció immediata. Requereixo equip de rescat. Com heu vist, en la tècnica de recerca en espera utilitzem el nostre company com a balisa, potenciant molt la comunicació verbal directa. També serem clars i curts en les informacions a l'hora de ressenyar l'espai per on ens movem. D'aquesta manera aconseguirem ser ràpids amb la recerca d'espais petits.
Gràcies i fins la propera.